Si li va malament, tornarà als actius que tu l'has deixat. Bueno, és una solució d'aquestes de desastre, vull dir. Primera gran cosa. I la segona gran cosa, i amb aquesta acabo, és, de nou, no està sol. Les propostes no poden ser de les EPICs. Les propostes són de com es modernitza el sistema sanitari. I no tan sols el sistema sanitari, també els sectors de l'administració que són més semblants al sanitari. Tots aquells estatutaris, funcionaris que no han de ser ni funcionaris estatutaris. Òbviament, sanitaris, universitaris, està claríssim. Les propostes han de ser compartides, perquè el mateix problema de patir interventors no ho tenen només les EPICs, ho tenen molts sectors. Per tant, propostes genèriques, repeteixo, l'enemic no és l'ICS ni els interventors, i una agenda proactiva, una mica com la que ha sortit en els grups de treball. Aquí, per reformar l'administració pública, cal planificació, el grup 1, ho has dit tu, no? Fonamental. Però si tenim serveis, hospitals que han de deixar d'existir, tenim laboratoris que s'han de concentrar, tenim plantilles que sobren, això s'ha de prendre la decisió. Hem de fer finançament selectiu i això s'ha de proposar de l'AVE a Orense, però també de molts medicaments, i ho hem de fer. I hem de pagar pel que interessa. I tot això crec que ha de formar part d'una proposta, però no centrada només ni en el govern ni centrada només en les institucions sanitàries, sinó una mica més ampla, perquè és que aquí no estem jugant el futur de les EPICs, estem jugant el futur del país, que és molt més seriós. I si en tot cas, després, si tingui ocasió, ja explicaré per què crec que el tema és bastant més seriós que el de les EPICs. I res més. Gràcies, Vicenç. Paco? Gràcies, Josep Maria. Jo li havia preguntat al Josep Maria quan he arribat al migdia si ens pensava moderar o excitar. I, de fet, la resposta ja la tenia. Coneixent-lo, ja sabia que ens llançaria a la piscina, plantejant realment les coses des de la perspectiva de qui les viu de prop. Al meu entendre, el que tenim és, podríem definir-lo com la crisi d'un model de governança descentralitzat, teòricament basat en la separació de la definició de polítiques de salut i assignació de recursos per un costat i la gestió i provisió de serveis per un altre, podríem dir. Una altra cosa és si aquest és el model inicial o no i si estem davant d'un retorn, que en tot cas em referiré de seguida a aquesta qüestió. Ara m'interessaria dir quins són els trets bàsics d'un model d'aquest tipus. Es poden definir de moltes maneres, però jo diria que almenys hi ha 4 trets bàsics que un model d'aquest tipus ha de tenir. I d'alguna manera venim dient que el nostre els té, que és la delimitació de rols, bàsicament, l'assumpció a diferents escales i nivells d'un disseny, d'un dibuix principal agent, com deia el Fortun fa un moment, l'autonomia del gestor per obtenir els resultats que se li encomanen, el control per resultats i un sistema d'accountability que faci transparents els resultats a diferents nivells i un sistema d'incentius, és a dir, de premis i sancions lligats a la performance del conjunt del sistema i que d'alguna manera lliga els actors principals. I tot això amb un envoltori de tipus contractual o semicontractual. Models d'agència, models arm's length, que diuen els anglosaxons, fórmules públic-públic, públic-privat, de diferents nivells, elements de quasi mercat, mercats regulats, etc. Doncs bé, jo crec que sobre cada un d'aquests 4 elements hi ha desajustaments que són els que marquen el context de crisi en el qual estem. Són desajustaments totalment sobrevinguts? És a dir, estem davant de, com deia el Manel del Castillo, la necessitat de tornar a un model inicial? Aquesta és una pregunta interessant, tant en termes de contingut com en termes de procés, des del meu punt de vista.
Hi ha una cançó del Joaquín Sabina que alguns recordareu que comença dient, o si no comença, diu en algun moment: no hay nostalgia peor que añorar lo que nunca jamás sucedió. Doncs, de vegades ens podríem preguntar, ha existit alguna vegada aquest model català de salut? Perquè, de fet, deia el Josep Maria, sembla que era el Josep Maria, si anem a la LOSC no el trobem escrit, o era el Manel. No el trobem escrit. Sí, i després algunes teoritzacions d'aquest model, jo recordava amb el Ramon, hi ha una tesi doctoral, la de la Raquel Gallego, de la Universitat Autònoma, que és de meitats dels 90, que ja deia, home, el model català s'assembla al National Health Service una mica com un ou a una castanya, perquè resulta que on havia d'haver separació de rols, aquí acabem trobant a la gent fent tots els papers de l'AUCA. Per tant, això és bastant antic. Jo crec que el procés ha estat un procés de deteriorament o de desajustament gradual d'alguns d'aquests elements. Alguns no van arribar segurament a formalitzar-se del tot, amb la contundència necessària, perquè segurament els grans pares del model, l'avui alcalde de Barcelona, per exemple, entre ells, etc., segurament no van poder arribar on tal vegada podien haver volgut arribar, segurament perquè tampoc les capacitats instal·lades en el conjunt del sistema permetien potser arribar més enllà. Però el que sí és important és que, existint o no, un discurs sobre el model català ha existit i d'alguna manera ha cohesionat i socialitzat a la major part dels que estem aquí en aquests moments, sigui com suposats experts o més modestament com a interessats, que és el que em considero. Llavors, per què dic que s'han produït desajustaments? No és que ho digui jo, és que, de fet, l'heu dit vosaltres en la discussió dels grups. Element de limitació de rols, separació principal-agent. Què tenim? On es manifesta això? Doncs, per exemple, en el disseny dels consells, que heu estat manifestant. Gent que es troba als dos costats de l'equació principal-agent. Un model d'aquests, si el principal està a un costat i a un altre, no funciona. No funciona, simplement. Llavors, la incapacitat per quedar-se al costat del principal és ancestral a casa nostra. Consells que es dissenyen amb caràcter representatiu, en lloc de configurar-se com el que haurien de ser òrgans de govern, amb una composició que un jurista diria ad personam, i si no ja em corregirà el Francesc José Maria. Ad personam vol dir que no estàs representant a ningú, que en el fons estàs perquè pots aportar a una tasca fonamental d'una organització que és governar-la. Això ens arriba, a veure, ho estem dient constantment. Tamanys, per exemple, desproporcionats als consells. Jo he seguit una mica de prop últimament l'evolució de la posta en marxa, ben complicada, de l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Clar, a l'hora que estaves dient, escolteu, formeu un consell petit, un consell només d'experts, et trobaves en el DOC amb un consell de 20 i tants, absolutament estamental i representatiu. Aquesta ha estat una incapacitat ontològica del sistema per mantenir la separació. Confusió de rols que arriba, per exemple, a confondre també les funcions de govern amb funcions de representació-participació. Per exemple, jo, de les conclusions d'un dels grups, sembla que era el segon, quan parlava de presència del territori en els consells, personalment no estic massa d'acord, perquè tornem a un criteri que és més de participació que no pas de govern. Però són clixés i models mentals que tenim molt instal·lats. Del segon tret, que és
la pèrdua de pistonada, autonomia i gestió, no tornaré a parlar perquè heu parlat aquest matí a bastament, ha parlat el Josep Maria, per tant el dono per fet. Sobre el tema del control per resultats. Doncs bé, el Josep Maria, al seu article, i vosaltres en el treball de grups, heu parlat d'un cert deteriorament de les eines que tenim en una part del sistema, que són els contractes. Ha sortit dèficits de transparència, per exemple, o necessitats de millorar-la. Ha sortit dèficits en planificació de resultats, donar més pes al compliment de regles o de normes que a l'obtenció de resultats, i una expressió que em sembla que ha fet servir el Jaume Benavent, que està per aquí, quan deia els contractes se'ns han marranejat. És a dir, han incorporat coses que no són planificació de resultats, inversions, pactes diversos, etc. Però pensem, els contractes són una cosa que nosaltres ara podríem sortir per la resta de l'Estat a explicar traient pit el que tenim. I no només a la resta de l'Estat, sinó a d'altres unitats de gestió, fins i tot del mateix Departament de Salut, que de fet tampoc ho tenen. És a dir, quan parlem dels contractes de CatSalut, estem parlant de la peça més evolucionada que tenim. Per tant, hi ha una inexistència de substància contractual, d'alguna manera, en una part del sistema que també ha de ser tinguda en compte. I la quarta peça eren els incentius, que també heu parlat. Què passa si es té èxit? Què passa si s'incompleix el contracte? Doncs no està molt clar què passa. De fet, s'ha parlat en algun grup, em sembla que era el Pere Vallribera, que presentava dient s'han d'establir lligams, conseqüències de l'incompliment. Sí. I incentius i premis al compliment. Què passa amb els pressupostos? Com juga la bona gestió en relació amb això? Perquè, clar, fins i tot si tenim un sistema d'avaluació de resultats, si no li apliquem un sistema d'incentius, no és sostenible en el temps. Es va deteriorant i va caient. Tot això pot obeir a un diagnòstic multifactorial. I jo crec que no és segurament el moment ni tenim el temps per fer-lo. Però a mi sí m'agradaria dir que fonamentalment tinc la intuïció, i no voldria que us ho prenguéssiu com un dogma, de que respon sobretot a un factor dominant. Aquest factor dominant és la incapacitat del sistema per haver desenvolupat en el seu interior el que podríem dir un conjunt de capacitats de direcció estratègica, no en la provisió o en la gestió, sinó en el costat del principal. En definitiva, podem dir, és un dèficit de govern, i un dèficit molt important, sense resoldre el qual no resoldrem el problema, perquè el problema no és la SEC 95. El problema és com s'arriba a implantar la SEC 95, per què, qui està còmode i qui no amb la SEC 95, i en definitiva de què estem parlant quan parlem de direcció estratègica d'un model i d'un sistema de salut. D'alguna manera podem dir el govern que no sap dirigir estratègicament es veu obligat a fer de gestor operatiu de les coses. Això es manifesta molt clarament en el que podríem dir, jo alguna vegada he parlat de la paradoxa de la descentralització. Quan el sistema ha creat una estructura descentralitzada, un consorci, una agència, una EPIC, que deia el Pere que s'ha enterat fa poc de què és una EPIC, normalment tota la intel·ligència d'un sector de política pública se'n va amb l'entitat descentralitzada. Això, mirant què ha passat amb l'Agència de Salut Pública, jo ho veia. Qui té la capacitat per definir polítiques de salut pública
en aquest país, doncs tots els que la tenen s'han anat a l'Agència de Salut Pública. Al departament no ha quedat ningú. Quan això passa, quan la intel·ligència passa del principal a la gent, què és el que acaba passant? Que el principal desconfia, que el principal no es veu capaç de liderar un sistema. Amb la qual cosa es produeix la paradoxa, que és que un dibuix que neix perquè entitats descentralitzades siguin alineades estratègicament i gaudeixin d'autonomia en la gestió, passen a ser entitats autogovernades estratègicament i, com a reacció per la desconfiança, interferides operativament. Perquè com que no se sap dirigir estratègicament el conjunt, llavors es posa en marxa el que algú ha anomenat el cinquè poder. És a dir, els mecanismes de restricció operativa i sistemàtica de la gestió. En el fons és més fàcil dir si has complert o no has complert un procediment, si t'has passat d'una ràtio de capítol 1, si has estalviat a curt en una partida determinada, que no, diríem, dirigir i controlar estratègicament el conjunt. Per això la meva intuïció és que estem de la necessitat d'invertir en canvi de model de manera important. La qüestió és com, i així acabo. La qüestió és quin seria el procés més recomanable per redefinir un model català que ens serveixi a l'alçada del context que, com deia el Vicente, tenim en aquests moments. Jo tampoc tinc totalment clara la cosa. Una reforma de la llei? Sí, segurament una reforma és imprescindible, perquè hi ha peces del sistema que estan molt rovellades, és a dir, això ho sabem. Ara, jo crec que les reformes legals, en general, en termes de canvi institucional, són més al final d'un procés que al principi. Jo veuria més, segurament, una iniciativa prèvia, tipus, digueu-ne, informe Abril català, llibre blanc, que fos capaç d'aconseguir el que el grup 1, el que presentava el Pere, deia un nou pacte social i polític, perquè és imprescindible. En aquests moments, aquest nou pacte és imprescindible fer-ho. Si no sortim d'aquesta baralla fortament ideologitzada, els titulars dels diaris són polítics. O sigui, abans d'ahir, en un diari llegia la gestió privada sanitària avança en les comunitats del PP. Llegies la notícia i deies què té a veure la notícia amb el titular, no? O sigui, són banderes. Realment, jo crec que estem davant de la necessitat d'un nou pacte. Crec que estem davant de la necessitat d'associar aquest debat a sectors socials més amplis que els que són només de la salut, i crec que ha de ser un nou pacte, i en aquest sentit estic molt d'acord amb el que deia el Vicenç, un nou pacte que s'insereixi dintre d'una agenda, podríem dir, regeneracionista. És a dir, cal restablir confiança en el sistema. Cal restablir confiança en la manera de governar. I cal guanyar, per tant, legitimitat. Estic totalment convençut. Segurament després de tot això es pot fer una bona llei, una bona reforma legal. Però d'entrada la reforma legal em temo molt que no ens garantiria totalment l'èxit. Molt bé, moltes gràcies. Oblidem el torn de paraules. A mi, si em permeteu, m'agradaria fer algun comentari o em dono la paraula. No tenim, o no sé fent això o no hi ha masses preguntes per aquí a la pantalla. A veure, és que m'ha vingut al cap quan deies ha existit mai el model. Una vegada jo feia una xerrada a la Pompeu Fabra i estava el Vicenç i ell em va fer notar a l'acabar la xerrada que jo vaig dir en un moment determinat, potser de tant parlar del model ens hem cregut que l'havíem fet. Això m'ho... és a dir,
No sé si ho recordes, Vicenç. Sí, és lo de Sabina, sí. Bueno, i jo crec que sí, que hi ha una part de raó. O sigui, intentant ser el més objectiu que jo pugui ser, jo crec que hi havia elements del model previs a l'intent de formalització del model. O sigui, aquí teníem l'avantatge dels propis concertats, vèiem el que passaven els propis, vèiem el que passaven els concertats i no teníem dubte de que era molt millor el que passaven els concertats i que teníem que anar cap allà. Aleshores es va fer una llei en la que va prevaldre el criteri de pacte polític el més ampli possible. I bueno, doncs vam acabar negociant la llei en primer lloc amb Iniciativa i a partir d'aquí s'hi va sumar algun grup polític més i es va acabar optant per alguna que en aquell moment, que era l'any 90, 89-90, n'estàvem molt convençuts, però que després, almenys jo, no sé si tothom, jo crec que bastanta més gent, doncs no ho veiem igual. O sigui, en aquell moment estàvem convençuts de que era important tenir una llei que permetés fer, és a dir, no li vam donar tanta importància que fos explícita en la definició del model, sinó que deixés fer allò que havíem conegut en el model concertat i dèiem, el dia que governi un altre partit polític que vegi les coses d'una forma eventualment diferent, que no senti la necessitat de canviar la llei. I aquesta era la filosofia segurament desencertada o potser adequada en aquell moment i ara quan ho veus dius, home, vista el que ha passat, ara ho faries diferent. Per això parlem de reformar la llei, però esclar, totalment d'acord que les lleis per si mateixes, si no tenen una base social que sustenti el contingut, no tenen cap èxit. No? Aleshores, esclar, a partir d'aquí és quan jo deia, no sé si els sectors professionals de la salut, de la universitat, com deia el Vicenç, aquells que es puguin veure afectats per una situació que amb la meva intervenció inicial, esclar, la síntesi no et permet dir tot, no? Doncs, esclar, tinc la sensació que a partir del que he dit aquí algú podria interpretar que simplement rebutgem el control. I dius, no, escolti, no rebutgem el control. Com deia l'Olga aquest matí, com va dir el López Borniol, que està en el nostre Consell Rector, quan vam anar a veure la intervenció, va dir, escolti, transparència tota. Vull dir, si nosaltres el que volem és ajudar-los a vostès, simplement els hi presentarem tots els resultats, ens avaluen pels resultats, però no ens avaluïn pels procediments. No? Aquesta era la qüestió, i ara quan tu deies això, Paco, de la incapacitat del sistema per haver desenvolupat capacitats en el principal, i que gent capaç del principal va anar a la gent, això és molt cert. No? Aleshores, clar, sí que hi ha aquest dèficit i el tema està com moure-ho des de la base social, que en aquest cas jo entenc més que són els estaments professionals, universitaris en el doble sentit, en el sentit que patiu el problema i en el sentit que sou acadèmics i podeu donar diguem-ne, pautes, i jo crec que en aquest moment és molt important, modestament, evitar els etiquetatges polítics perquè llavors ja s'ha mort, és a dir, ja s'ha mort. O sigui, si això va amb una etiqueta política ja no funciona. No? I evidentment el que hem demanat al Vicenç ha respost, no? És a dir, els elements de context que són realment els importants. Esclar, si em permeteu la reflexió en veu alta, jo a vegades ja penso si ens equivoquem, perquè esclar, en definitiva, què hem fet nosaltres en el Parc de Salut MAP? Doncs intentar funcionar com si el model existís. I quan et trobes amb una trava de la inexistència del model, dius, bueno, anem a pensar com li donem la volta, no? Per tant, potser d'aquí uns anys, en una propera trobada, si és que encara hi ha temps, direm, ostres tu, doncs mira, teníeu raó. Allò que veu dir, primer, de tant dir-ho ens vam creure que ho havíem fet i després, abans d'anar-ho fent sense que existís, doncs vam incórrer en un segon error. No? Vull dir-te, aquí ho deixo i passo la
la paraula a les preguntes que vulgueu fer. Si no fa ningú preguntes... Jo, mentre algú s'anima, m'agradaria simplement dir... Jo tinc els meus... he plantejat dubtes sobre fins a quin punt el model era un model originari, però dit això, jo crec que se non è vero è ben trovato. És a dir, que segurament ens ajudaria molt dir que volem tornar al que el model plantejava. Perquè el model, en definitiva, s'ha anat generant com a discurs i ha tingut una influència, jo crec, molt important en el desenvolupament del sector a Catalunya. És a dir, no es tracta... Quan jo ho plantejava no era per cap prurit acadèmic, de dir fins a quin punt el model responia exactament a tots els trets, sinó simplement per presentar el procés de desajustament com un procés que no és tan nou, sinó que segurament ve de molt més enrere que l'aplicació de SEC 95, per exemple. O sigui, el procés és un procés de deteriorament que es fa present en molts sentits. Escolta, només l'evolució de CatSalut, des de que es va crear fins ara i el seu rol, ja planteja aquest escenari de gradual fatiga institucional, vaig dir en un moment determinat del model. Jo, per tancar el gel, perquè veia que no hi havia intervencions, la primera jo sabia que avui segur que aprendria molt i que seria molt interessant. Heu superat com a mínim les meves expectatives amb totes les etapes, amb la prèvia, amb el matí, i si m'ho permeteu especialment en aquesta